estigueu tots bé i també les vostres famílies. Anem a compartir una estoneta junts i avui farem un conte. Un conte que potser ja l'heu escoltat alguna vegada, però fixeu-vos en els detalls i prepareu molt bé les orelles. Orelles d'elefant, ulls de mussol i boqueta de mosquit. Preparats? Som-hi! El conte és El cargol i l'herbeta de poliol. Escoltem. Una vegada hi havia un cargol que volia anar a veure el forat d'on surt el sol. El cargol caminava, caminava i caminava, però el sol era molt lluny. De tant caminar, li va agafar mal de panxa. Ai, quin mal de panxa! Ja sé què faré. Colliré aquesta herbeta de poliol i me la menjaré. I és que el poliol és una herba que cura el mal de panxa. Però l'herba estava tan ben arrelada que el cargol no la podia arrencar. Llavors va passar un ruc. Què fas, cargol? Va dir el ruc. Vull arrencar aquesta herba de poliol. M'ha agafat mal de panxa mentre anava a veure el forat d'on surt el sol. Jo t'ajudaré, va dir el ruc. El ruc va agafar el cargol per la closca i tots dos van estirar i estirar, però no podien arrencar el poliol. Llavors va passar una granota que va preguntar. Què feu vosaltres dos? El ruc va respondre. Vull ajudar el cargol a arrencar l'herba de poliol. Li ha agafat un mal de panxa mentre anava a veure el forat d'on surt el sol. Jo us ajudaré, va dir la granota, i es van posar en fila. La granota va agafar el ruc va agafar el cargol i tots tres van estirar i estirar, però no podien arrencar el poliol. Llavors va passar un conill que va preguntar. Què feu vosaltres tres? El ruc i la granota van respondre. Ajudem el cargol. Li ha agafat un mal de panxa mentre anava a veure el forat d'on surt el sol. Jo us ajudaré, va dir el conill, i es van posar en fila. El conill va agafar la granota va agafar el ruc, i el ruc va agafar el cargol, i tots quatre van estirar i estirar, però no podien arrencar el poliol. Llavors va passar un ànec que va preguntar. Què feu vosaltres quatre? El ruc, la granota i el conill van respondre. Ajudem el cargol. Li ha agafat un mal de panxa mentre anava a veure el forat d'on surt el sol. Jo us ajudaré, va dir l'ànec, i es van posar en fila. L'ànec va agafar el conill va agafar la granota va agafar el ruc va agafar el cargol, i tots cinc van estirar i estirar amb tanta força que per fi van arrencar el poliol i van caure tots de cul a terra. El cargol es va menjar l'herbeta de poliol i la panxa li va curar. Gràcies, amics! Me'n vaig a veure el forat d'on surt el sol. El ruc, la granota, el conill i l'ànec el van acomiadar. Adéu, cargol! Que tinguis sort! I conte contat ja s'ha acabat. Un gat i un gos, el conte s'ha fos. Un gos i un gat, aquest conte s'ha acabat. Us ha agradat? Ja veieu, el cargol, amb l'ajuda dels altres animalets, ha aconseguit el que necessitava, l'herbeta de poliol. És important que ens ajudem. Aquests dies que estem a casa i estem tots junts, és important que pugueu ajudar els germans, al pare o a la mare. Si ens ajudem entre tots podrem aconseguir grans coses, d'acord? No ho oblideu mai. Cuideu-vos molt, un petó molt fort. Adeu. Bippity boppity, bippity boppity, bippity